campanya que vam fer sobre, bueno, que es deia Adéu als plàstics d'un sol ús, va ser molt útil al mercat Puig Mercadal, ja que quan vam entrar podíem observar que molta gent feia servir carmanyoles, però només eren d'un sol ús, feien servir bosses de plàstics per anar a agafar el menjar. I a mesura que vam anar allà i vam començar a treballar, ja sigui fent jocs que nosaltres havíem creat o dinàmiques que ens havien ensenyat els professors, vam veure una millora a final del projecte i la gent va deixar de fer servir tants plàstics d'un sol ús i vam començar a fer servir les carmanyoles de vidre de casa seva o bosses que els havíem nosaltres donat amb els punts que tenien de la campanya. I va ser molt interessant veure això i com la gent anava millorant. Molt bé. Senyora, moltes gràcies, que tinguis bon dia i passem al següent. Nosaltres a classe vam fer jocs i pòsters perquè la gent es conscienciés de tot el que estàvem fent amb els plàstics i els residus i així es mentalitzessin. A veure, aquí hem de exercitar la comprensió lectora, Mil anys ha de gravar-se. I si fixen de reciclar. Aquest és el 6. Nosaltres vam participar a la campanya de Adéu plàstics d'un sol ús a partir de xerrades, jocs interactius, repartint tríptics i gràcies a això vam conscienciar la gent de la problemàtica dels plàstics. Bon dia. Som els alumnes de l'Institut Lluís de Peguera i estem fent una campanya sobre els plàstics i el reciclatge. I això és un carnet que hem creat nosaltres, bueno, i té 10 quadradets aquí al darrere i si els i a mesura que vas comprant sense utilitzar plàstic et van marcant un quadradet. Okay. I així, i quan els omplis els 10 aconsegueixes aquesta bossa de tela. Jo crec que gràcies a les mesures que vam prendre durant el projecte del mercat sostenible vam conscienciar més la gent que hi anava fent passar de portar bosses de plàstic a bosses de rebó carmanyoles. Hola, bon dia. Què tal està anant la campanya? La campanya de les bosses bé, molt bé. Sí, la gent ha respost molt bé. I estan repartint moltes bosses? Bueno, ara estem enmig, ja n'hem donat unes quantes, potser n'hem donat 30 o 40 ja, però la gent ha d'anar acumulant els punts. Però bueno, la gent se'n recorda de portar el paper i fer. I porten tàpers? Més que tàpers, ara estem en bosses. Bosses de tàpers. Però, bé, ha anat bé, la veritat. Jo pensava que la gent faria menys cas i no. Molta gent et diu, no me la donguis. Ja està. Sigui perquè els hi cobrem o sigui per consciència, però funciona. Hem fet un canvi al mercat amb l'ajuda de la nostra intervenció i la dels paradistes i els usuaris. I potser no ha canviat molt, però hem fet reflexionar i que es donin compte del problema que hi ha amb els plàstics. Es nota que la gent ja porta més bosses de roba o... Bueno, jo tinc bastanta gent que ja m'ho porta les coses perquè li agrada ficar les seves safates, el seu pernil dolç, el seu d'això, en les seves safatetes. Sí que és veritat que la gent no està acostumada i de mica en mica doncs esperem que vagi a millor. Però jo en dono poques de bosses, perquè la gran majoria de clients ja venen amb la seva pròpia bossa, sigui de plàstic, sigui de roba, del que sigui, o amb el carretó. Durant la nostra campanya al mercat hem aconseguit conscienciar, per una banda, els botiguers del mercat, canviant les bosses de plàstic per bosses de roba i també la gent que hi va comprar intentant que utilitzessin el mínim possible de plàstic i de bosses de plàstic. Podria dir que en un dia, com a molt, tres persones et portaran el tàper. I abans eren menys? Abans menys. És una de les coses més potents que poden dir el plàstic. Oberts a tot el que espero que ens pugueu retornar a través dels vostres aprenentatges i per part de l'Ajuntament, agrair doncs a la Diputació
a la diputada Ana Maria Martínez, doncs, que ens donés aquesta oportunitat. Agrair també a l'associació de paradistes. També donar-vos les gràcies per haver-nos ajudat a dinamitzar-lo. Perquè igual que avui que estem aquí fent tota aquesta gentada i la gent que passa veu que hi ha gent que s'està donant moviment, heu donat alegria a la gent, us han vist, heu fet preguntes a tothom, vull dir que això ens ha donat vida al mercat i és el que ens agraïm més de tot. Així que aquest aplaudiment per vosaltres. Gràcies.